amics nostres. I benvinguts a la bona cuina de la Paqui Thomas. Com estàs, Òscar? Bé, Paqui. Jo avui volia parlar dels bolets, que tothom sap que... Moltes gràcies, Òscar. És que avui no tenim molt de temps, estimats amics nostres. Ai, a veure quantes cases variants. Bé, amics nostres, el plat que prepararem avui és un plat ben saborós i ben tradicional. Peus de porc a la brasa. I per fer aquest plat tenim el nostre convidat especial, el director Joan. Jo sí que te menjaria, tu. Per fer uns bons peus de porc necessitem primer de tot un bon porc. I on podem trobar un bon porc? En el nostre lloc de feina, per exemple. Jo avui he triat aquest director Tòquia Secretàries. Acaba'l de coure'l tu, Òscar. Per fer aquesta recepta necessitem tots aquests ingredients. Apunteu bé, amics nostres. Dale fort, Òscar. Per aquesta recepta necessitarem mig quilo de porc a setge secretàries, 3 galetes ben pegades, 2 ous rebentats, 3 alls quin mal, 100 grams de panses infectades i recordeu que aquests ingredients són per a 4 persones. I ara, amics, que ja ha mort el porc, ara li posarem una mica de prova. Vinga, Òscar, però 2 grapadetes, ja entendrem abastament. I ara, Òscar, talla-li les ungles. Perquè a tots mos agrada molt menjar moltes ungles, però a ningú no li agrada trobar ungles de porc dins un plat, que no és vera, De totes maneres, aquestes ungles els podem anar guardant perquè així sempre li poden donar un toquet més saborós i més decoratiu en el plat. I ara ve la part més escandalosa d'aquest plat. Amb aquesta eina ja podeu veure què farem. Vinga, Òscar, dale sabes. Ai, Joan, pots estar tranquil que te talles peus, no, Òscar, i no una de les teves secretàries. 20 minuts després... En Joan Petit tocava, les secretàries, en Joan Petit tocava i hem aturat els peus. Vinga, Òscar, qui ha de presentar el plat? És que al final sempre ho he de fer tot jo. Què? Aus, aquí teniu els peus de porc. Espero que us agradi molt. Òscar, quin plat farem la setmana que ve? Bé, doncs, la setmana que ve tindrem... Proves torrats? Vinga, fins la setmana que ve, amics nostres.